Solsona FM, l'informatiu. La Setània posa en marxa una escola de teatre per infants al Tetrau. Coincidint amb el seu 30è aniversari, el grup de teatre solsoní engega un nou projecte formatiu fins ara inèdit a la comarca. Aquest curs, el Tetrau, inaugurat l'any passat, aixeca el taló als més petits. L'escola s'adreça a infants i joves de 4 a 12 anys. Els alumnes es classificaran en 4 grups segons franges d'edat amb diferents propostes de treball. L'esperit d'aquesta iniciativa és contribuir a una formació integral de l'infant quant a expressió, més enllà de la disciplina estrictament teatral. El seu objectiu és ajudar els nens en el seu desenvolupament personal a partir del treball de l'expressió oral i corporal. Ho explica la responsable del Tetrau Escola de Teatre, Maria Arissa. Que ells puguin arribar a tenir recursos de cara al seu dia a dia. Per exemple, a l'escola hi ha nens que els costa molt de fer una presentació davant de tots els altres i pedagògicament els hi serveix, ho poden utilitzar. Són armes que poden anar tenint i aplicant en el seu dia a dia. Puguin arribar a conèixer amb ells mateixos, puguin saber què poden fer treballant en equip, que és molt important, i intentar potenciar la confiança en els altres, participar i fer cohesió de grup i treballar sobretot en equip. Maria Arissa afirma que des que el Teatre Tetrau va obrir portes la primavera de l'any passat al carrer de Santa Llúcia ha crescut la demanda de famílies interessades en activitats teatrals infantils. Les inscripcions a la primera escola de teatre de Solsona s'han obert aquesta setmana i s'allargaran fins dimecres vinent. El curs començarà l'1 d'octubre i durarà fins al juny. Les famílies que hi estiguin interessades han d'omplir el formulari disponible al web tetrauescoladeteatre.blogspot.com i enviar-lo per correu electrònic a l'adreça tetrauescoladeteatre@gmail.com. Tota la informació sobre les matèries que es treballaran i els horaris també està disponible al web de l'escola.